Un cop superat el confinament i arribant al final de la desescalada, ja s'han reprès les obres del carrer Isaac Albéniz de Porqueres, una actuació de gran envergadura que permetrà el pas de la futura Via Verda que connecta Serinyà i Girona pel centre del municipi porquerenc. Els treballs es van iniciar el passat mes de febrer, pràcticament 3 anys més tard de la signatura del conveni, però l'esclat de la pandèmia de la Covid-19 amb l'aturada general de tota activitat i el confinament va obligar a paralitzar-los. Passades les setmanes més complicades de la pandèmia, l'empresa adjudicatària ja torna a treballar amb la voluntat de poder-les enllestir quan abans millor, ja que es compta amb una subvenció europea per l'esmentada Via Verda. Segons l'Ajuntament de Porqueres, els treballs avancen a bon ritme. Recordem també que aquí hi ha una subvenció europea amb el tema de la Via Verda i per tant és important doncs, mirar de no allargar més del compte els tràmits i realment doncs, és una obra que està avançant bé, està correcta. El projecte contempla 2 actuacions. La més important pel propi municipi és la prolongació del mateix carrer a partir de la cruïlla amb el carrer Estació, on acaba actualment, i fins a la plaça dels Poetes, on hi ha l'equipament de la petanca. D'aquesta manera, la via connectarà la plaça Major i la mateixa plaça dels Poetes i permetrà repartir millor el trànsit del municipi. D'altra banda, s'hi construirà un dels brancals de la Via Verda que ve de Girona. Es preveu que en arribar a Porqueres es bifurqui de manera que els usuaris podran seguir cap a Banyoles o bé desviar-se pel mig del municipi porquerenc per acabar enllaçant amb el carril bici de l'Estany. El 2017 ja es va fer un mur d'escullera al carrer Isaac Albéniz com a pas previ per poder acollir aquesta Via Verda. A Porqueres, de fet, hi haurà 2 brancals, un a la zona industrial i l'altre pel centre. L'Ajuntament de Porqueres haurà destinat al carrer Isaac Albéniz uns 400.000 euros en 3 partides de 133.000 euros als pressupostos de 2018, 2019 i 2020.